Agrair que hagin pensat en jo per fer aquesta presentació. Intentaré ser breu. Jo no sóc mai breu, ja ho sabeu els que em coneixeu, m'enrotllo molt. Avui no és el dia. També vull agrair especialment que s'hagi pensat en fer aquesta presentació en el municipi de Vila. Per nosaltres és important que aquestes dues candidatures es presentin aquí. Som una marca de la casa, així que com a... Jo sé que hagin contenta. Res, com he dit, vull ser molt breu. Primer, donar les gràcies a tots els que ens acompanyeu avui, companyes, companys, amigues, amics, presidenta, moltes gràcies per haver vingut. Sabem que vas molt accelerada i aquest ratet s'agraeix. M'ha tocat presentar dues llistes que la veritat és que els tinc especial estima. Una perquè la lidera na Pilar Costa, una dona de les de bandera, de les que ha portat polítiques importants endavant, una dona referent. Estan molt orgulloses de que portis tu una vegada més aquest lideratge, Pilar, i esperem que sigui per donar al govern socialista a les Illes Balears. L'altra llista per mi també és especial. La lidera un home que fa un parell d'anys va ser el meu jefe, un bon jefe s'ha de dir, li tinc especial estima. Sé que té tota la força i tota la il·lusió per recuperar el govern del Consell d'Eivissa, per portar un govern socialista de nou en aquesta illa. Crec que és el que fa falta, perquè només nosaltres portàvem les polítiques d'esquerra, les polítiques socials, que tant fan falta. Pep, jo sé que tu estàs a tope i gràcies a tu ho recuperarem. I bé, com he dit, i vull complir que seré breu, només avisar-vos que en acabar tindrem un petit espai per juntar-nos una mica, prendre alguna coseta a la planta de baix, un petit còctel, així que en acabar la presentació us esperem baix, farem una mica de socialisme efectiu, d'aquest que tant ens agrada. I res més, moltes gràcies de veritat a tothom. Ara ja donant pas a la presentació, moltes gràcies, endavant socialistes. En fi, bé, ara... Bueno, moltíssimes gràcies. He de dir que no m'ho heu posat fàcil a fer-me parlar després d'aquest vídeo. La veritat és que es farà difícil perquè si una ja ve emocionada en aquests actes, després d'això està rodejada de tanta gent que t'estima, amics i família, com hem vist en el vídeo, encara es fa més emocionant. Però bé, hem de seguir endavant. Moltíssimes gràcies per haver-hi posat tant de carinyo en la preparació d'aquest acte. No sabia res. Ara he entès unes quantes coses. No pugis. Jo preguntava, però l'acte com va? No, ja ho veuràs. Moltes gràcies, Pep, Pep Ripoll, na Milena, na Iranzu, na Zara. Bé, ara com no tenia això preparat, segur que m'ho he deixat molta gent per la vostra dedicació i el carinyo que heu posat en la preparació d'aquest acte. I bé, bon dia i moltíssimes gràcies a totes i a tots els que esteu aquí, perquè avui és un dia, jo diria que especialment emocionant per tot això i per molt més, il·lusionant i també emocionant perquè no només és que sortim aquí a dirigir-vos unes paraules, sinó perquè també veurem les cares de tots els que conformam els equips, en aquest cas tant del Parlament com del Consell Insular d'Eivissa. Així que començam pels companys i companyes que ens acompanyeu, en el meu cas en el Parlament, i començam pel final, perquè per nosaltres les suplències són tan importants com els titulars, i així que ens acompanyen en les suplències la jove i lluitadora Azahara Peña, el nostre cervellet econòmic, en Santi Ferrer, I wake up screaming from
dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got tired of my scheming. Bé, sempre és bo tenir un sanitari a prop per quan un està així d'emocionada, i a més l'únic centre o unitat bàsica a la illa d'Eivissa que porta el nom del seu sanitari més estimat, de la unitat de Sant Miquel, Antoni Florit. In the mirror it must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Sometimes I feel like everybody is a sexy baby. I també necessitàvem, ara que aviat s'atraca fer la declaració d'Hisenda, necessitava algú, tenim a la nostra jove, Nacèlia Gómez. Pierced through the heart but never killed. Did you hear my covert narcissism? Like disguise as altruism, like some kind of... La nostra persona de referència és l'Escola Balear d'Administracions Públiques d'aquí d'Eivissa, en Paco Adell. I'll watch as you're leaving and life will lose all its meaning. For the last time, it's me. Hi, I'm the problem, it's me. No ens podia faltar, bé, ja l'heu vist en el vídeo i per tant tot el que pugui dir d'ella serà poc, Maria José. Mirror, it must be exhausting, always rooting for the anti-hero. I have this dream, my daughter-in-law kills me. Mare meva, això és una superació d'obstacles, eh? Maria José Vidal és la nostra logopeda particular, a més que si una paraula porta ella aquí en el cap és la de l'amistat, no es pot tenir millor amiga que ella, per això és aquí. I un altre company i amic, el nostre editor per excel·lència a Eivissa, Miquel Costa. It's me, hi, I'm the problem, it's me, hi. Everybody agrees, it's me, hi. Aquesta llista, ara ho veureu, està plegada de gent que li agrada la història i especialista en història, i una d'elles és la nostra companya Josepina Ana Maria José Guisado. In the mirror, it must be exhausting, always rooting for the anti-hero. I vaig descobrir no fa gaire temps que tenim un bocí de la NASA a Puig d'en Valls, sí. Pues que us estàu espantat, jo em va passar el mateix, però el anireu coneguent millor, i jo ho he fet en poc temps i ha estat un plaer tenir entre nosaltres el nostre enginyer aeronàutic, en Lluc Palerm. I've ghosted stand there in the room. I should not be left to my own devices. They come with crises and vices. I end up in crisis. All this time, I wake up screaming. I la dona que porta el periodisme en sa sang, que ojalà tothom mantingués aquests principis del periodisme avui en dia i aquests valors com són la professionalitat i el rigor com els que té Milena Herrera. Everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never in the mirror. It must be exhausting, always rooting for the anti-hero. I un altre dels amants de la història, que a més ha accentuat el seu somriure des que té la seva vida en Jaume, Marco Antonio Guerrero. Too big to hang out, slowly lurching toward your favorite city. Pierced through the heart, but never killed. Una de les culpables de que jo m'emocioni tant, de que els actes surtin superbé, li hem d'agrair a la nostra organitzadora per excel·lència, Niranzo Fernández. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, and life will lose all its meaning. For the last time, it's me. I per últim, el nostre número 2, en el que li vull agrair molt sincerament la seva valentia en donar aquesta passa, el seu compromís polític, encara que jo diria que el compromís cívic sempre l'ha tingut, així que
tots els que heu anat o hem anat a l'Institut de Blanca Dona i no l'hem tingut de director, és que ja tenim molts anys. Però molts dels que estàu aquí sí que l'heu tingut. Àlex Pitalula, gràcies. For the money, she thinks I left them in the will. The family gathers around and reads it, and then someone screams out, she's laughing up at us from hell. It's me. La veritat és que després de tot això tan emocionant quasi que ja m'ho podríem anar a seure, però no, m'agradaria dir-vos dues paraules. I, en primer lloc, tenir també un record molt especial per un diputat que ho ha estat durant molts anys en el Parlament de les Illes Balears, company nostre i que ens va deixar massa pronta i que s'ho ha deixat tot donant el millor de si mateix, com ha estat en Vicent Zut. Un gran aplaudiment. I ara sí que aprofit per fer tres reflexions el més breu possible. Sabeu que estem a punt, a més aquí en aquell lloc que estem tan emblemàtic i polit i a la vegada turístic, a punt de començar aquesta temporada turística que es preveu de rècord, que això és una bona notícia, que tenim aquí a les illes i també especialment a l'illa d'Eivissa pràcticament plena ocupació. Això, com dic, és una gran notícia pels nostres treballadors i treballadores que han passat durant aquests darrers anys unes temporades molt difícils. I com dic, això és una molt bona notícia, com ho ha estat la darrera reforma de la llei turística que hem tingut, que va fer que jo diria, millorassin les condicions laborals de les nostres treballadores i pel camp femení, perquè especialment són la majoria dones, les cambreres de pis. I el que ha passat aquests darrers dies aquí a les illes no és casualitat. I ara que justament estem a les portes d'una jornada electoral s'ha de tenir en compte. Sabeu que el Partit Popular aquí a les Illes Balears i la seva candidata, Marga Proens, va dir fa 4 dies en una entrevista que això de la reforma de la llei turística per posar-los uns llits millors elevables a les camareres de pis era una solemne tonteria, que això era una zanada. I bé, hem de dir en el Partit Popular que la conquesta dels drets laborals de les persones, dels treballadors i les treballadores és el millor que podem fer a tots aquells que ens dedicam a la vida pública i a gestionar les administracions públiques. I la segona cosa que volia dir és que precisament aquests tics que volem que tornen a la dreta amb més força i sobretot que tornem a una dreta que és com jo diria com la de sempre. No sé si és que quan arriben les eleccions tothom se despulla més així i ho diu tot clarament. En aquest cas ho hem vist a la dreta en aquestes illes i que ha evidenciat, com deia, una espècie de, m'atreveix a dir, com de classisme que troba que la igualtat no hauria d'estar entre ciutadans i ciutadanes. I aquí a Eivissa justament en tenim un clar exemple, ara que estem en el municipi d'Eivissa, perquè sabeu que l'Ajuntament d'Eivissa i el nostre alcalde, Rafa Ruiz, amb una aposta molt personal, és l'únic que ha apostat clarament per cedir solars a l'administració, en el govern de les Illes Balears, perquè s'hi faci vivenda pública. Un dels drames o dels problemes més greus que tenim en el conjunt del país, però també concretament aquí a les illes. I bé, heu de saber que quina ha estat la resposta que tenim a l'altre costat, a la dreta, quina ha estat l'alternativa. Dir que s'impugnarà, que es portaran als tribunals la cessió d'aquest solar per poder fer vivenda pública, perquè hi ha gent que no li agrada que se faci vivenda pública a Isidoro Macabich. Deuen pensar que aquest carrer està reservat a determinada gent i que altra no hi pot viure. I bé, nosaltres apostam per fer vivenda pública allà on els ajuntaments, i faig una crida a tots els ajuntaments i només a Vila, que cedeixin sòl públic. Fins i tot, l'altre dia, el dimarts passat, a la darrera sessió del Parlament, que va estar així mogudet, entretengut, vàrem sentir com una de les diputades, parlant de vivenda pública, Agustinet, te'n recordes, cridava que nosaltres estàvem fent unes vivendes amb uns edificis amb molt poques vivendes, que allò semblava per pijos. Jo, sincerament, no vaig entendre que volia dir això.
Però, pensant, efectivament vaig entendre què volia dir. Volia dir que el govern de les Illes Balears i Agustinet està fent vivenda pública de primera, vivenda de protecció oficial, però de primera. Efectivament, vivendes, a més, i edificis que han tingut premis molt prestigiosos d'arquitectura precisament per la seva gran qualitat. I això és el que volem, més vivenda, però també de qualitat. Gràcies, Agustinet. I per últim volia dir, no volia deixar de reiterar que des del Partit Socialista seguim lluitant per la igualtat d'oportunitats i no hi ha res que ens faci més iguals que seguir lluitant per una educació pública, per una sanitat pública de qualitat i per tothom. I quan escolt, i ho vull dir també clarament, molt especialment aquí a Eivissa, que alguns es volen erigir amb els salvadors de l'educació pública, de la sanitat pública, etc., se me posa els pèls de punta, perquè jo crec que la majoria de gent que estem aquí encara recordam com el darrer govern del Partit Popular en aquestes illes va provocar la mobilització ciutadana més grossa que hem vist a Eivissa, en pro de l'educació pública i en contra d'estil que ens va imposar el darrer govern d'embausar del Partit Popular. I no ho volem tornar a viure, això. Moltíssimes gràcies a la comunitat educativa que amb tanta dignitat i amb les samarretes verdes varen saber tornar a portar a les aules, juntament amb els governs progressistes, aquesta pau social tan necessària en el món educatiu. I tot això no ha estat casualitat. Ha estat gràcies a la lluita, en primer lloc, per suposat, de la comunitat educativa, però gràcies també als governs de Francina Armengol, que van tenir clar des d'un primer moment que si en algun lloc hem de tenir pau, que si en algun lloc hem de tenir seny, precisament és entre la comunitat educativa. Moltes gràcies. I igualment em dol quan veig que hi ha gent especialment interessada en dir que la sanitat pública a Eivissa és un desastre. I diu, no, amics i amigues, jo em resisteix i us dic clarament que això no és així. Tenim una sanitat pública aquí a l'illa d'Eivissa i a les Illes Balears de primera. Tot el meu suport a tots els professionals públics. I això no vol dir que no tinguem problemes, que no tinguem mancances, que no haguem de millorar en moltíssimes coses. Clar que sí, però a ningú se li pot oblidar que acabam de passar una pandèmia sanitària gravíssima que ha fet endarrerir moltíssimes de les polítiques que se tenien que portar en marxa i ho ha fet endarrerir 2 anys. I si això li sumam que els darrers gestors de la dreta el que varen fer va ser despedir a més de 200 professionals sanitaris. Tot això va passar 8 anys, molt abans, una mica abans de la pandèmia. Despedim professionals sanitaris, fèiem pagar a la gent per tenir una targeta sanitària. I el que és més greu, havia gent en aquesta terra que per ser nouvinguda no tenia targeta sanitària. I això no ho hem d'oblidar. No per estar fent-se vista enrere tot el rato, sinó per saber que l'única opció que ens pot seguir fer avançant des d'un punt de vista de societat que vol seguir avançant i endavant són les forces progressistes. I per això estarà el Partit Socialista per seguir lluitant per una educació pública de qualitat i sobretot i també per una sanitat pública de qualitat. I ara sí ja acab per donar les gràcies, com he fet al principi, també molt emocionada. Aquí no ho faig normalment perquè les presses i aquesta activitat política ens fa anar bastant accelerats, però especialment a la meva família, que avui molta d'elles aquí, fins i tot els meus fills, en Julià i en Martí, que han deixat el futbol per venir a aquest acte, que això... Això és el sacrifici Això és el sacrifici més gros que se podia fer. Però també en el pare de les criatures, en Julià, gràcies per ser-hi sempre, en els meus germans, en José María, en Norma, a les normes, a totes elles, a la que no és, i a les que hi són, i a les 3 que hi són, a les Carlotites, que són un terratrèmol d'alegria, a na Clara per ser-hi, moltíssimes gràcies a tots, i sobretot, des del punt de vista polític, a les 2 persones que han fet que jo encara estigui aquí,
En primer lloc, a Soma, que crec que du escrita a la seva front, la paraula responsabilitat, feiner com ningú, entregat. Moltíssimes gràcies, Agustinet, per ser-hi sempre i per haver donat la passa. I a la dona, que ella mateixa se qualifica ella mateixa d'intensa, jo diria que molt intensa, com diu ella, que fa molt difícil dir-li que no, generosa com ningú, solidària com no us ho podeu imaginar, la que m'ha ensenyat que els somnis sí que es compleixen moltes vegades i que hem d'estar sempre en el costat d'aquells que ho necessiten. Però per damunt de tot i en contra del que pot semblar en els que ens dedicam a això de la política, que m'ha ensenyat que el cor és el millor aliat del cap i de la raó. Moltíssimes gràcies, Francina, per tot-ho. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got tired of my scheming. For the last time, it's me. Hi, I'm the problem, it's me. At tea time, everybody agrees. I'll stare directly at the sun, but never. Back in the days we wanted everything, Mama said. Moltes gràcies en els que heu fet possible tot això, perquè m'heu arribat a emocionar, heu trobat gent que no m'esperava aquí i tots són gent, bueno, molt important, gent que no està tampoc molt implicada aparentment en la política, però que, en fi, tinc molta sort de tenir amics així que diuen aquestes coses d'allò. Com que toca fer un discurs formal i dir algunes coses, no em deixaré dur massa per les emocions, però és un dia molt important. He fet moltes campanyes ja i aquesta, com sempre, és especial i tinc un equip magnífic en el partit. Som un partit molt afortunat, som un partit absolutament fantàstic quan som capaços de fer això. Bé, anem per feina. En primer lloc, vull dar l'enhorabona a Pilar Costa per les seues paraules, la seva capacitat, la seva amistat, la seva feina, la llista que ha conformat, perquè és molt important que siguem capaços de fer possible que aquesta altra senyora que està asseguda aquí, i que jo també li dec moltíssimes coses, que llavors no sé si en parlaré o no, però ella ja ho sap, sigui per tercera vegada presidenta de la Comunitat de les Illes Balears. I això ho farem nosaltres, amb la Pilar Costa, de cap de cartell cap al govern de les Illes Balears. Vull dar les gràcies en general a la gent de les llistes, a totes les llistes, a la gent que va de reserva i a la que va més per enmig i a la que va més amunt, a la gent que ho són dels ajuntaments més petits, dels ajuntaments mitjancers, dels ajuntaments més grossos, a la gent que va a la llista del Consell, en el Parlament, allí on sigui. Perquè estar en llista vol dir fer feina per un projecte conjunt. Les llistes representen el que nosaltres som. El programa electoral és molt important, però les persones que l'executam, que som els que parlam cada dia amb gent en el carrer, que feim possible fer feina, fer coses per a aquesta comunitat nostra, també és molt important, i que vosaltres hàgiu volgut donar la passa d'acompanyar amb aquesta feina és per als que estem un poc al front d'això, és molt d'agrair. Per tant, vaiga per davant
el meu immens agraïment a tota la gent de les llistes. Començaré a fer pujar gent aquí el meu darrere perquè m'acompanyeu amb algunes paraules que llavors us vull dir. En primer lloc, hi ha un parell de 3 reserves i confessaré un amor secret que tenc amb una persona que també estarà aquí a la llista, que es diu Clotilde Costa. No sé. No cap aquí. Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything. Mama said, bring it back. Una altra persona que m'acompanya, amb qui tinc moltíssima relació d'amistat des de fa molt temps i que m'ha acompanyat moltes vegades en moltes batalles, és Josepí, és en Pep Cardona. Pep Pujolet. It's a little complicated, all tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Had to have Una altra persona que ens acompanya però avui no ha pogut estar aquí és na Marga Planells, i qui tinc una tremenda relació d'amistat i li agraeix molt que ens hagi volgut també acompanyar. Començant en la llista, en el número 13 tenim el president de la nostra organització, un home implicat com ningú amb aquestes feines, en Joan Marge. we wanted everything. Stay up on their rise, stay up on their rise. Gràcies, Joan. En el número 12, i per què no vol anar més prop de la sortida, perquè em va fer prometre que la posaria més per avall, no sé per què, és na Marga Ferrer, na Marga de Serinya. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. They say it's all been Gràcies, Marga, magnífica delegada d'Educació a Eivissa, mestra també. Després ve un altre company que ens ha estat molt de temps i que ara també vol baixar un poc de puestos, però que hem de seguir confiant en les seues capacitats, en Simon Planells. always had a vision, always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. De número 10, una sorpresa per jo molt agradable, que m'agrada molt tenir-la i que a més representa aquest sector tan eivissenc que és la hostaleria, i més hostaleria moderna, i treballar per aquest sector de treballadores d'hostaleria. Na Mari Carmen Manzano. Una granadina venguda cap a Eivissa, eivissenca, d'acord. En el número 9, un altre company del partit, resident a Santa Eulària, molt implicat en les qüestions d'immigració, i un verdader plaer poder comptar amb ell. Nedgard Baez. El número 8, una persona amb qui també tenim el plaer de comptar aquesta vegada, independent, però molt implicada en les qüestions socials, sanitàries també, Mònica Iern. En el número 7, una promesa que arribarà allí on vulgui. És de Joventuts Socialistes i a més és de Cala de Bou, que també és un mèrit. L'Ivan Torres. En el número 6, d'aquestos amunts que dèiem abans, i amb tot el carinyo, una Carmen Roig. El número 5, un excel·lent, va ser regidor de Sant Josep,
llavors va ser diputat també en el Parlament de les Illes Balears i una persona que sempre a mi m'ha inspirat moltíssima confiança i li tenc una grandíssima estima, en Enric Casanova. No more love, and I hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. I la número 4, de Portmany, valenta i decidida com ningú, Aida Alcaraz. Hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. High hopes for a living. En el número 3, conseller, una sorpresa per jo, des que el vaig conèixer, decidit i valent per fer feina per un nou govern progressista en aquesta illa. En Víctor Torres. La número 2, representant en el municipi més gros de Silla, una dona tremendament valenta, decidida, preparada per fer moltes coses en el Consell, d'Elena López Bonet, que ve acompanyada, com veureu. Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything. Gràcies. No es pot tenir millor equip. Gràcies. Per jo és un orgull que poder-vos representar, poder dirigir aquest barco cap a la consecució del govern del Consell d'Eivissa, per la gent d'Eivissa, per fer aquelles coses que volem tenir a Eivissa i que ara no tenim. En aquesta Espanya i a les Illes Balears i a Eivissa, les coses en aquests 40 anys han canviat molt, afortunadament, i algunes coses a bé. Hem tingut un canvi econòmic importantíssim en aquesta illa, en aquesta comunitat. També hem tingut més democràcia, hem canviat les institucions, hem fet lleis que ens han atorgat drets a la ciutadania, hem fet protecció territorial, hem fet protecció mediambiental. I el nostre partit, aquesta organització, ha tingut sempre un paper central en totes aquestes polítiques. Mai ens hem posat de perfil davant els canvis que venien endavant. I tenim ara nous reptes per afrontar, perquè tot el que hem fet, ja ho hem aconseguit. Hem de mirar de no perdre-ho, aquestes conquestes socials que tenim. Però n'hem de fer de noves i hem de tenir un futur per tothom, no per uns pocs, que és el que vol els partits de la dreta, que a més de ser classistes, com s'explicava abans, a més de no voler que facem habitatges que siguin de qualitat, que no els facem a determinats llocs, sempre fan política en els seus amics. En el Consell Insular hem tingut 4 anys perduts. Tota la seva política s'ha destinat a criticar en el govern de les Illes Balears. Però vosaltres us recordeu quan en Vicent Maria era alcalde de Santa Eulària? Jo me'n record perfectament perquè era alcalde de Sant Josep i m'ho anàvem als consells d'alcaldes i en Rafa és aquí i tot el rato eren crítiques aquí, en el Consell Insular. Bueno, doncs ara resulta que se'n van al Consell Insular i ara ja no va bé la cosa, ja no ho sabem arreglar. Tot allò que deia que farien al Consell Insular no sé on ens han anat a parar. Res de res, i llavors en parlarem. Sinó crítiques cap al govern de les Illes Balears, perquè és l'única manera de diferenciar-se i de pensar que així treu uns vots. I el que ha de fer un governant, en el nostre entendre, és treballar, de vegades calladament, de vegades sacrificadament, per millorar les coses, tant si són competències seua com si no són competències seua, perquè els serveis que es presten a Eivissa també són competència. Ha de voler el Consell Insular que siguin bons, no perquè són competència d'un altre, ja se n'en cuidaran. No, que siguin bons. En pandèmia es varen fer unes normes perquè poguessin fer més via contractar,
perquè poguéssim donar les ajudes més aviat, perquè es poguessin donar determinades prestacions. En va fer alguna de coses d'aquestes? No. Va fer unes ajudes que varen tenir l'Avenida Espanya plena de gent durant no sé quants de dies perquè no les sabia dar, que de fet després els sous ja no ha tornat a fer més ajudes, les daten els ajuntaments perquè les gestionen ells, perquè això és feina. Aquesta és l'essència de la política d'en Vicent Marí, del Partit Popular, en el Consell Insular. Això sí, va dir, agafaré uns... Ara que m'han fet una llei d'aquestes que no s'ha de fer la contractació normal i corrent, que no s'ha de fer un concurs, ara agafaré 4 amics meus, els que li duen als centres culturals, els que li fan vídeos per les seues campanyes, i els direm un vídeo de promoció turística de 250.000 euros. Que ara quan es discutia si defensàvem els interessos del Consell o no amb la demanda, i que algú sap el que val aquest vídeo? Us heu pensat? Val 250.000 euros o en val menys? Per tant, estaria bé que ho aclaríssim i que s'arribassen als fons de l'assumpte. Però en qualsevol cas, jo no venc aquí a parlar del passat, perquè el passat ja és passat, ja ho sabem. I a més, vosaltres ja ho sabeu en això. Perquè no ha fet ni ajudes per a la gent, ni transport públic, ni habitatge. No volen gestionar les residències. No volen gestionar les residències. Però això sí, ahir es munta un tinglado que mos ha costat 100 i pico de 1.000 euros a tots els eivissencs per passejar-se per allà, pagant en sous públics, pagant en sous de tots, allà, per fer la seva campanya. I això també és clientelisme, que els hi va explicar en els majors com estan les residències a Eivissa, que els hi va explicar perquè ell no vol fer la gestió de les residències. Això no els hi va explicar. Una mica de festa i així ho tenim tot arreglat. I això és el que no pot ser, perquè els pocs projectes que ha estat capaç de tirar endavant aquest president, els hi vàrem deixar altres, els va deixar en Vicent Torres i el seu equip del Consell, quan varen governar els hi va deixar dins un calaix. Si no n'ha fet cap de projecte, cap ni un. Per tant, nosaltres, que tot això ho obviarem, perquè no es tracta de gastar temps amb això, si la gent ja ho sap, que nosaltres estem en sus canvis profuns que beneficien a la gent, i ells estan a una altra cosa, estan a fer política clientelar, a sortir-nos les fotos i res més, no en volen cap de canvi, no volen assumir cap canvi, però si no volen ni recolzar les polítiques d'habitatge que fa un ajuntament com el de Vila, que cedeix terrenos i ells ni siquiera els volen recolzar. Però com voleu que vagi bé això amb ells en el govern? Com voleu que vagi bé? Jo avui no us contaré tot el programa electoral, entre altres coses, perquè hi haurà temps per fer-ho, perquè encara estan fent algunes reunions per poder-lo desenvolupar. Però sí que us diré un parell de notes o un parell de pinzellades. Nosaltres volem que els serveis públics d'aquesta illa siguin bons i siguin per tota la ciutadania i que gestionem i que siguem capaços de gestionar les residències, d'ampliar-les, de fer les inspeccions que toca, no posar-nos de perfil quan hi ha problemes i de fer que tinguem, per la gent que ho necessita, uns millors serveis per la gent gran. Volem recuperar la Direcció Insular d'Igualtat, que se la varen carregar només d'arribar al govern. Volem que l'oficina de la dona estigui oberta, que la tenen tancada a Eivissa perquè no hi tenen personal. I volem col·laborar en tots els governs que sigui possible, sigui el govern de Madrid, sigui el govern d'Europa, sigui el govern de les Illes Balears, sigui que sigui, per millorar les coses que ens afecten a Eivissa, perquè el president del Consell ha d'estar al servei dels problemes i de la gent d'Eivissa per resoldre'ls, no per altres coses, no per discutir amb una altra. Hem de definir també, vaig acabant, el model d'illa. Volem una illa per viure bé, volem una illa que l'economia, que és bona i que funciona, sigui per millorar les condicions de vida de la gent. No volem ni excessos, ni volem intrusisme, volem un transport públic que sigui bo, eficaç, que tingui més freqüències. Volem fer limitacions d'entrades de vehicles, clar que sí, però hem d'arreglar primer el transport públic, perquè si no, no ens podrem desplaçar. I nosaltres ens dedicam a convidar gent que vengui a Eivissa, i està molt bé que venguin, i tenim una economia bona, però també hem de tenir uns serveis públics que donin capacitat a la gent i sentir-nos orgullosos de lo que tenim aquí a l'illa.
i amb més habitatge, i hem de fer més feina per l'habitatge. Nosaltres creiem en l'habitatge i ho hem demostrat i ho seguim demostrant. I quan tenim un problema, per cert, quan tenim algun problema que n'hem tingut, i segurament en tindrem més, com ha estat el cas dels apartaments Don Pepe, que vàrem estar molt, que estem encara molt, diríem, preocupats i estem fent feina amb aquest tema, no ens posam de perfil i anem a buscar ajudes i anem a buscar solucions, perquè si no es pot arreglar allò que s'havia d'arreglar, s'ha de poder dar una solució habitacional. I estem treballant per fer possible això des de l'Ajuntament de Sant Josep i des del Govern de les Illes Balears. No ens posam d'esquena i buscam solucions i ho arreglarem. En més o menys temps ho arreglarem per ajudar a la gent. I hem de definir també un model d'illa que defensi el medi ambient. Per cert, aquest grup, aquest partit, aquesta organització no en vol d'incineradora. Crec que no és una bona solució. Hem d'arreglar-ho d'una altra manera, en això. Hem d'arreglar-ho d'una altra manera. No pot ser. No volem tampoc més especulació urbanística i sobretot en el model turístic hauríem de dir-ho clarament. No ens convé créixer més en places turístiques. Ho hem de dir-ho clarament. Hauríem de desenvolupar un pla un PIAT, un pla d'activitats d'inversions a zones turístiques, on definiguem si és que hi ha alguna banda, que haguem de fer alguna actuació, però no créixer més en places turístiques, ja en tenim a prou, Silla no dona per més, tenim 3 dessaladores, no podem consumir, ni podem consumir més territori, ni podem anar més enllà del que hem anat ja, perquè si no posam topes, això té uns límits determinats. I hem de fer possible que la gent que estem aquí estiguem bé, però no anar-me'n a deteriorar-ho més en aquest sentit. Un turisme, com deia, respectuós i de qualitat. Per cert, un turisme de qualitat tampoc no és el que ens ompli de jets privats l'aeroport d'Eivissa. Un turisme de qualitat és un turisme que entén la problemàtica de Silla, que entén a la gent, que respecta i que quan li oferiguem una cosa que està bé, també puguen correspondre en la seva actitud i no en determinats moments de gateres i d'altres coses. Respecte per a Eivissa. Per tant, ens proposam un parell de coses. Defensar també la cultura i la identitat pròpia, defensar el patrimoni, defensar la racionalització de determinades despeses com són les pèrdues de l'aigua i aquestes qüestions que hem de fer encara moltíssima més feina, també en el sector primari. Hem de fer un pla de xoc que defineixi aquest model, un pla de xoc del model turístic, on l'intrusisme, els accessos i la saturació estiguin a primer lloc de les qüestions que hem de definir. Hem d'aplicar la nova llei turística perquè té moltes qüestions que les hem millorat. Aquest pla de circularitat, perquè faci cas també en el producte local, perquè siguem capaços de que els treballadors també tinguin, el personal laboral també tingui una mirada important dins aquesta llei i aquest canvi d'energies que ens darà un molt millor resultat a tot. Persones i serveis. Orgull de tenir un partit que es preocupa per la gent, un model d'illa, una qualitat de vida i un model turístic i econòmic que va lligat en el model d'illa que nosaltres volem. Feina, dedicació, honestedat i treballar per la gent que som aquí. Aquí jo tinc bona part de la meva família que els vull agrair moltíssim que sigueu aquí perquè demostrau molt més del que segurament em merec, perquè vos deix tots sols moltes vegades. Jo ja he fet bastanta carrera, encara em queden uns anys, però ja n'he fet alguna. Però ells, algun d'aquestos, segurament seguiran i un dia pensaran que una època determinada varen fer alguna cosa perquè això milloràs una mica, o almenys perquè això no sigui tan desastre com si governen els altres. Nosaltres creiem que els nostres governs serem molt millor. Per tant, moltíssimes gràcies, amics i amigues. Aquí ho deix perquè si no ja parlaria tot el dia. I tindrem moltes més ocasions per fer-ho. Un immens agraïment a tota la gent de la llista, un immens agraïment a tots vosaltres per ser aquí. Us estim molt, molt a tots. Em donau molt més del que jo vos dono que a vosaltres. Estic molt content. Moltes gràcies.
Mama said, fulfill the prophecy, be something great. Go make a legacy, manifest destiny. Back in the days we wanted everything, wanted everything. Mama said, burn your biographies, rewrite your history, light up your wildest dreams. Abans d'acabar, i perquè no es senti tant tot sol en el començament, tenc de dir unes paraules per presentar a qui tancarà aquest acte, una persona que per jo és molt important en la meva vida política i potser ja en la meva vida quasi personal, perquè ja hem arribat a molt més del que són les discussions o les qüestions polítiques. La persona que ha canviat aquesta comunitat a millor, la persona que al front de la Secretaria General del partit li ha dat en aquest partit una altura que ningú havia conegut en aquesta comunitat i que ha estat capaç de posar aquest partit en el lloc, crec que li pertoca. La persona que ha governat els 2 darrers mandats en aquesta comunitat, que no és poca cosa, i que està en condicions de ser per tercera vegada presidenta del govern de les Illes Balears, la Francina Armengol. Stay up on that rise, stay up on that rise, never come down. Mama said, don't give up, it's a little complicated, all tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Bon dia a tots i a totes, amics i amigues. És un moment d'il·lusió, de passió, d'emoció, i per tant jo vos voldria donar les gràcies, no només per ser aquí avui, sinó per ser-hi sempre. I d'una forma molt especial vos vull donar les gràcies als socialistes d'Eivissa per haver posat les millors persones en el front de la candidatura en el Parlament i la candidatura en el Consell Insular d'Eivissa. Moltíssimes gràcies. Heu fet una gran elecció. Tenim els millors i les millors per guanyar les eleccions. I en això anem, dia 28 de maig. Però me permetreu que digui que això a vegades no sempre passa, i en aquest cas el nostre partit sí que ho fa. I tira endavant en els millors projectes, les millors persones, la millor història, el millor present i el millor futur. Jo me costa molt parlar de persones com na Pilar o com na Agostinet, perquè no vull acabar plorant, perquè jo també soc de les que s'emociona fàcil. Vosaltres els coneixeu perfectament. Sabeu que ell i ella i la gent que els acompanya són persones d'aquestes honestes, de veres, persones que se creuen, que estimen la seva terra, que saben que estan en política per servir a la gent i no per servir-se de la política. Crec que la carrera que tenen tots dos els evidencia el que jo estic dient d'una forma molt clara. Són persones d'aquestes que valen la pena. I a la vida t'has d'envoltar de gent que val la pena per poder fer possible canviar la vida dels teus a millor. I en na Pilar i en na Agostinet no podeu estar millors representats i representades. I vos vull dir una cosa, estar en política no és fàcil. No és fàcil donar la passa per donar la cara. I no és fàcil per ell, ni per ella, ni per totes les persones que avui matí han pujat aquí a l'escenari i que ens representaran d'aquesta forma tan magnífica dia 28 de maig. No és fàcil per ells i per elles, ni és fàcil per les famílies, ni per na Marga, ni per en Julián, ni per tots els que els acompanyen a tots i a totes. Per tant, un fort aplaudiment a tots els que doneu la passa per donar la cara per lo millor de nosaltres. Deia Agostinet que duc 8 anys sense presidenta del govern de les Illes Balears i tinc una il·lusió enorme per ser-ho per tercera vegada i vos necessita a vosaltres. I vull tornar a governar no per lo que hem fet, que efectivament ho hem fet i ho hem fet bé,
No per lo que hem fet, sinó per lo que queda per fer. Perquè ens queda una legislatura, la que començarem, que serà una legislatura absolutament apassionant, il·lusionant, perquè com mai tenim totes les oportunitats a la nostra mà per fer realitat els nostres somnis. Perquè hem aconseguit, malgrat totes les dificultats que han tingut en aquesta legislatura, han aconseguit ser el territori que està creixent més econòmicament. Estem liderant el creixement econòmic, estem fent una bona feina, estem creant més ocupació que mai. Ara començarà una temporada turística que tornarà a ser excel·lent, que tornarà a garantir treball per tots i per totes. Estem en moments de creació de més ocupació, però creació de més drets. Amb la inflació més baixa de tota Europa, gràcies a les polítiques que fa el govern d'Espanya, amb una situació de tenir un bon pressupost autonòmic, més que mai, tenir els fons europeus, que són una gran oportunitat per seguir transformant la vida millor. I això és el que volem fer els socialistes. Volem governar per transformar la vida millor, per servir millor a la nostra gent. Per això necessitem el suport de tothom. I quan dic necessita el suport dels socialistes d'Eivissa, vos he de dir una cosa molt clara. Jo fa 8 anys que govern. I he tingut 4 anys un president socialista i 4 anys un president del PP. I no hi ha color. No hi ha color. I necessit, sí o sí, perquè això tiri endavant, que Agustinet sigui el president del Consell Insular d'Eivissa. Ho necessitam tots i totes. Ell ho explicava molt bé, però és que aquests 4 anys el senyor Marí ha gestionat un Consell des de la paràlisi, a un moment on la gent necessitava tenir les institucions a prop i necessitava que li resolguessin els problemes i necessitava no només l'urgència, sinó que necessitava que la gent pensi en el futur. Això ens toca fer en els qui governam. No només atendre l'urgència, sinó pensar en el futur i pensar en què volem per a Eivissa. Algú coneix algun projecte que hagi presentat el president del Consell d'Eivissa de futur? A mi no m'ha cridat cap vegada per presentar-me absolutament res. I em sembla greu, me sembla molt greu. I per tant necessitam Agustinet, necessitam un equip socialista, un equip progressista en el Consell d'Eivissa per tirar endavant les polítiques que necessiten els eivissens i les eivissenques. I ho tenim molt clar. La setmana passada celebràrem la conferència política a Mallorca, un poc pensant en el programa que volen desenvolupar els socialistes de les Illes Balears a tots els indrets. I jo deia, necessiten Agustinet, necessiten en Rafa, necessiten en Gelo, necessiten en Ramon, necessiten Antonio, necessiten en Javi. Això és el que necessitam per poder empènyer de veritat a Eivissa cap on se mereix. I crec que estem en la bona línia i ho farem possible dia 28 de maig. Sense cap dubte ho farem possible. Deia, l'altre dia tornàvem a somiar junts cap on volem avançar les Illes Balears. Quan nosaltres, el Partit Socialista, se posa en marxa, és un partit que, sí, avassallam, perquè deien al principi tenim les millors persones, perquè sobretot és que tenim el millor projecte, vaja, som els únics que tenim un projecte clar que explicam amb passió, amb il·lusió, amb ganes. I per què? Perquè ho hem pensat, perquè ho hem reflexionat, no nosaltres tots sols en els nostres despatxos, no. Nosaltres feim els projectes i pensam els programes oberts a la societat, escoltant a tothom, perquè nosaltres no som un partit que se miri, seguixa i estigui content en si mateix, com fan alguns. No, nosaltres ens reunim en el millor de la nostra societat per somiar junts quin futur volem entre tots i entre totes. Nosaltres posam el partit, que és un instrument, en el servei de la gent. D'això se tracta. El partit en el servei de la ciutadania per transformar la realitat de la nostra societat a millor. I aquesta és la forma que jo tinc d'entendre la política, que té Pilar, que té Agustinet i que feim en el dia a dia cada un dels socialistes a totes les institucions. Bé, idò, què volen fer la propera legislatura, companys i companyes? De què se tracta això? Això se tracta de que han aconseguit un bon creixement econòmic, han aconseguit crear més llocs d'ocupació i han d'aconseguir les millors condicions laborals pels nostres treballadors i treballadores. Quan començàrem l'any 2015, varen començar amb un pla contra l'explotació laboral, un pla de xoc que va ser pioner a tot Espanya, que tenia una mirada molt posada en les cambreres de pis,
en les Kellys i han seguit treballant intensament de vora elles i amb elles per fer possible avanços en les millores de les condicions laborals. I la llei turística i la implantació de llits a lavables és una proposta que neix d'elles i que jo els agraeixo intensament i que han fet possible, gràcies a una norma, perquè no és just que hi hagi una dona que per fet de ser treballadora hagi de tenir una malaltia professional. I amb això han de seguir lluitant els i les socialistes. I no consentirem que la gent del Partit Popular i la que vol optar a ser presidenta de la comunitat autònoma ridiculitzi una qüestió tan greu com una malaltia professional deguda a un treball intens, que no sé com en el segle XXI s'atreveixen en això, ni a pensar el que significa fer 24, 25 o 30 llits diaris. No sé si se'ls hi ocorre, a veure si ho intenten, si són capaços de fer alguna cosa d'aquest estil. Per tant, companys i companyes, seguirem en això, en la defensa dels drets dels treballadors i treballadores, perquè per això vàrem néixer fa 140 anys d'història. I en aquesta línia hi seguirem treballant. I la reforma laboral pactada a nivell estatal ha fet possible que ara el 80% dels nostres contractes laborals siguin indefinits. Abans eren temporals. Per això estem millor, per això estem en millors condicions. I nosaltres no ens hem posat de perfil quan hi ha un conveni col·lectiu, com feia el govern de dretes que deien això és una negociació entre sindicats i empresaris. Nosaltres hem dit no, és una negociació tripartita, on el govern hi forma part. I per què hi forma part? Per definir els drets dels treballadors i treballadores. I per això han aconseguit, en només 7 anys, pujar un 25,5% el salari de tots els treballadors i treballadores de l'hostaleria, que se diu aviat i que això és el que redunda en la dignitat de les persones. Igual que ara, que aquest hivern han tingut una situació d'inflació alta, els aturats d'aquesta comunitat autònoma han cobrat ja o 300 o 600 euros per ajudar-los a passar l'hivern. Perquè aquests parlen molt, però no fan res. Què ha fet el Consell d'Eivissa per ajudar a passar aquest hivern a les famílies que eren complicats? Nosaltres hem fet un escut social com mai. Qui ha fet possible la gratuïtat dels 2-3 anys? El govern de les Illes Balears. I jo que necessito que en Agostinet, igual que els altres batlles socialistes, se posin al davant per fer possible polítiques actives en favor de la gent d'aquesta terra que s'ho mereix. Perquè si parlam d'educació, companys i companyes, algú creu que els governs del Partit Popular, que ja ens han deixat l'herència que ens han deixat, que molt bé recordaven a Pilar Costa, 100.000 persones en el carrer vàrem haver de sortir per dir-los prou, en l'educació dels nostres fills no s'hi juga, heu passat una línia que no se pot tocar. I aquests 8 anys s'han aconseguit pau social a les escoles, i jo li agraeixo moltíssim la feina a Marga Ferrer, una delegada d'educació excel·lent en aquesta illa, excel·lent. Han aconseguit pau social, han aconseguit la primera llei d'educació, han aconseguit la major inversió en la història d'aquesta comunitat autònoma. Però necessitem seguir fent coses, necessitem fer més. L'altre dia inauguràvem l'escola d'hostaleria. D'on ve l'escola d'hostaleria? D'un projecte del Consell Insular d'Eivissa quan estava governat per nosaltres. Perquè aquests anys no n'hi ha hagut cap de proposta. I necessitam invertir en formació professional i seguir en aquesta línia i necessitarem fer un altre centre integrat de formació professional a l'illa d'Eivissa i el farem amb en Agostinet perquè ens donarà la possibilitat de tirar endavant amb aquest projecte i necessitam fer més instituts i més reformes de centres d'educació infantil i primària. Fa molt poquet presentàvem amb en Rafa el que ha de ser el nou institut d'Eivissa. Bé, només si en Rafa i jo governam aquest institut serà una realitat. És que no importa ser molt hàbil per veure-ho, perquè aquesta és la realitat. I necessitam seguir invertint en sanitat, i jo sé que queda molt per fer, i sé les dificultats que tenim a l'illa d'Eivissa, en som plenament conscients. Però, clar, quan parlant d'això, a mi, sincerament, me subleva la postura del Partit Popular. És molt fàcil criticar, és molt fàcil destruir, però construir és molt complicat. I, clar, jo venia d'una època, quan vaig començar a governar, on que resultava en la sanitat d'aquestes illes. I crec que hi ha alguna infermera que ho coneix perfectament bé. Què passava en aquestes illes? Que els pensionistes pagaven pels medicaments.
Això és el que passava, que tots pagàvem 10 euros per una targeta sanitària, que els immigrants se'ls havia exclòs de l'atenció sanitària en aquesta comunitat autònoma, que havien despedit, penseu-vos bé, 1.400 professionals sanitaris de la nostra comunitat autònoma. Això és el que ens vàrem trobar. Vos imagineu si haguéssim hagut de fer la Covid amb aquesta situació? Vos imagineu el que hagués succeït? El govern de Madrid hagués estat una broma. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Per tant, han contractat 5.000 professionals sanitaris més. Aquesta és la nostra realitat. I han d'anar més, clar que sí. I han aconseguit la facultat de Medicina. I han aconseguit augmentar les places d'infermeria també aquí a l'illa d'Eivissa. I han aconseguit avançar amb importants millores a Can Misses com Cana Majora, que sense ella la Covid hagués estat una situació molt complicada de gestionar. I tenim la millor atenció primària de les Illes Balears aquí a l'illa d'Eivissa, i és gràcies a l'esforç de tothom, dels professionals sanitaris d'una forma molt especial en els que mai els hi podrem agrair prou la seva dedicació immensa en favor de la nostra població, companys i companyes. Però si algú pot ser creïble, és creïble en seguir invertint en sanitat pública, són nosaltres. Sentiu-vos orgullosos d'això. Nosaltres som els hereus d'en Ernest Lluch, som els hereus de la sanitat universal, som els que creiem en la sanitat pública. I, efectivament, necessita un president del Consell d'Eivissa que tingui interès per les persones majors i les persones en dependència d'aquesta illa. Perquè si alguna cosa, abans vos deia que me subleva lo de la sanitat, si alguna cosa m'apareix increïble és que tenint la competència en residències, en persones majors i en dependència, no la vulguis exercir. Les vols convidar a berenar en dobbers públics quan ve una campanya electoral i no vols atendre les seues necessitats en favor de que tinguin una autonomia personal. Se tracta d'això, companys i companyes. Dia 28 de maig ens jugam o avançar de veritat, amb força, amb unes illes de tots els colors del món, o tornar a unes illes en blanc i negre, com la que tenim ara a l'illa d'Eivissa. Amb falta de perspectiva, amb falta de planificació, amb falta d'empenta, amb falta de criteri, amb falta de ganes. I hi ha una cosa que heu de tenir tots i totes molt clara. Jo vos deia, tenim les millors oportunitats del món en aquest moment, perquè estem en un moment on hem captat més fons europeus que cap altre territori. Hem fet una feina magnífica. Hem tirat endavant amb molt de projectes i ara se tracta d'invertir en això, d'invertir en ciència i poder fer Esparbit a l'illa d'Eivissa. Se tracta d'invertir en innovació, se tracta d'invertir en formació, se tracta d'invertir en economia del coneixement, se començarà a fer el grau d'enginyeria informàtica, que és una gran oportunitat per l'illa d'Eivissa, sense cap dubte, d'això hem de fer. I jo vull un president del Consell d'Eivissa que tingui claríssim, com té Agustinet, que no més places turístiques a l'illa d'Eivissa, que hem de pensar en l'equilibri de la gent. Hem de pensar en els equilibris. Som una illa fràgil, una illa que tindrà més problemes pels efectes del canvi climàtic que ningú. Hem de pensar que la gent que viu aquí ha de poder viure aquí en tranquil·litat. I hem demostrat que més qualitat vol dir més competitivitat i vol dir més sous per la gent, no més quantitat, més qualitat. També en l'empresa, en la indústria turística. I acaba amb això, companys i companyes. Amb això la diferència és enorme. I aquí ens jugam el pa del present i del futur. Perquè el futur va d'atendre el canvi climàtic, el futur va de plantejar un model econòmic que sigui sostenible, el futur va de plantejar un model econòmic que ens doni riquesa a tots i totes i que se pugui distribuir bé. Bé, nosaltres hem fet una llei turística que atura les places turístiques. La darrera que ens va deixar el Partit Popular augmentava les places turístiques amb altura. El que vol fer el Consell d'Eivissa és turistificar el sòl rústic. I després diuen que estan en el sector primari. Jo tot això no ho acabo d'entendre. Bé, nosaltres, el darrer que hem aprovat i aquesta setmana hem presentat amb el Consell de Turisme és que hi ha 16 milions d'euros de fons europeus per comprar places, hotels, hostals, apartaments de lloguer turístic d'una i dues claus, comprar-los, eliminar les places turístiques i fer vivenda de protecció oficial.
I sé, companys i companyes, que aquest és el repte de Silla d'Eivissa. En aquests anys hem augmentat un 300% el parc d'habitatge públic a Silla d'Eivissa. I aquesta és una necessitat. I jo vos vull dir una cosa. Només per fer possible la política d'habitatge és necessari donar suport en el Partit Socialista dia 28 de maig. Som els únics creïbles, els únics fiables, els únics que tenim clar cap on volem anar. El Partit Popular està en el passat. Se reuneix amb el senyor Rodríguez, el pitjor de la dreta del Partit Popular, un home condemnat per corrupció, per pagar les campanyes electorals en dobbers públics, les campanyes d'en Jaume Matas en dobbers públics, això és la condena que té, amb aquest decideixen les llistes i les polítiques. Ja sabeu lo d'en Marí en el vídeo famós. Nosaltres decidim el futur amb vosaltres, en lo millor de la nostra societat, en sindicats, en empresaris, en entitats, en la gent que vol precisament una illa de més drets, més ecologista, més lliure, més feminista, una illa més justa, que és el que se mereixen els eivissens i les eivissenques. Moltíssimes gràcies. Green lights, throwing up the shade for a little bit of sunshine. Hit me with them good vibes, pictures on my phone lights. Everything is so fine, little bit of sunshine. You're crazy lately, I'm confirming, trying to rob myself of something. You're just trying to get a word and life is not fair. I've been working on my tunnel vision, trying to get a new prescription, taking swings and even missing, but I don't care. Dancing more, just a little bit, breathing more, just a little bit, care a little less, just a little bit. Like life is woo. Now making more, just a little bit, spin a little more to get rid of it, smile a little more in a minute. I've been running.